Foto de família de les entitats que formen NOS, Llengua i País, una plataforma cívica per defensar i promoure l'ús de la llengua front als atacs del nou govern valencià. Una trentena d'entitats, entre les quals estan STPB i Intersindical Valenciana. Alacant va acollir la presentació en societat de la plataforma. Hem de conscienciar-nos que com a ciutadania tenim força i cal eixir al carrer i denunciar totes i cadascuna de les vulneracions que ens menyspreen i humilien. Organitzem-nos, queixem-nos, recuperem-nos i, sobretot, empoderem-nos. Durant la presentació es va llegir un decàleg pel valencià que ha elaborat la plataforma i es va informar de les activitats que es desenvoluparan al llarg de l'any. Volem plenar tot el nostre territori, tot el nostre país valencià, de llengua, de reivindicació i de lluita per la nostra cultura. Nosaltres garantirem tant el present com el futur de la nostra llengua i del nostre poble. La primera activitat, que unirà llengua i territori, tindrà lloc el pròxim 25 de febrer amb una caminada a l'Alt Millars entre Vallat i Argelita.